que la Mandavila, alcaldessa de Cardedeu i ciclista habitual, ha estat una de les primeres veïnes del poble en registrar la seva bicicleta. Ella, com tants altres cardedeuencs, també ha patit el robatori del seu vehicle i el registre ha de servir per identificar la bicicleta ràpidament i retornar-la al seu amo un cop localitzada. Per registrar-la només cal anar fins a la policia local i omplir un formulari. Entre les dades que hi consten està el número de bastidor, el color de la bicicleta o qualsevol marca identificativa del vehicle. Un cop omplert el formulari, la policia local col·loca un adhesiu a la bicicleta. Aquest registre s'ha iniciat amb l'objectiu de fer-lo extensiu a altres municipis propers i fins i tot arreu de Catalunya, de manera que la identificació i el retorn de les bicicletes robades o extraviades sigui ràpida i coordinada. El tema de les bicicletes és que les que es roben a Cardedeu es recuperen al municipi veí. Clar, al municipi veí o bé un municipi proper. Amb aquest registre entre tots els municipis podríem fer front al problema aquest de que cada bicicleta torni amb el seu amo. Heu fet gestions a nivell de Consell Comarcal? Sí, estem fent gestions a nivell de Consell Comarcal, estem fent gestions a nivell de municipis veïns, amb l'objectiu que de moment començaran policies locals a anar-ho fent, com ho ha fet la nostra, a qui li hem d'agrair, perquè és una feina afegida, és una feina que faran de més a més, registrar les bicicletes, i així a poc aconseguirem l'objectiu de que cada amo tingui la seva bicicleta i només la seva.